Bon dia, soc la Loli Pla, soc professora de l'Institut Pineda de Mar des de fa 5 anys. Estic aquí de professora de Física i Química, Biologia i Geologia i he portat a terme el treball que us vam presentar l'altre dia als nostres alumnes. Volia presentar-vos una miqueta més en detall què és el que hem fet. Vale? Hola, bones, som els alumnes de primer batxillerat del científic l'Héctor Fernández i jo l'Audaluac. I aquesta videoconferència ens ha servit molt per donar-nos compte que no hem de fer grans sacrificis per millorar el canvi climàtic i només amb petits esforços, però entre tots podrem aconseguir una notable millora. A mi aquesta videoconferència m'ha servit molt per saber que, tot i que les condicions no siguin les favorables, podem aconseguir un món on el canvi climàtic no sigui el nostre major problema. Bon dia, soc Mari Carmen i el meu grup, que som l'Adrià Brossa, l'Adrià Grau i jo, vam contactar amb el Ministeri per la Transició Ecològica i el Repte Demogràfic, que ens van contestar gairebé tot, però ens van quedar en dubte amb 3 preguntes. Gràcies a la vostra informació sobre com van els projectes i com es fa per fer-los arribar a la societat, vam respondre les preguntes que ens faltaven. Gràcies per tot. Hola, soc l'Adrià Brossa L'Adrià Grau. i estem aquí per dir-vos que la xerrada que vam fer dilluns passat ens ha servit de molt per poder saber que s'estan duent a terme molts projectes, com per exemple els que estan utilitzant les fàbriques Argal per als embotits, en el que es fa una reducció de plàstic per no contaminar tant ni produir tantes emissions de CO2 i que també ara sabem que hi ha moltes més maneres de poder proporcionar informació a la gent, com per exemple la pàgina del GenCat que hi ha, on podem veure tota l'evolució del món que s'està duent a terme i també mitjançant campanyes o qualsevol cosa d'aquestes que tinguin relació amb aquest tema. A la reunió que vam tindre vam descobrir també que no hi ha uns estudis específics per arribar a un càrrec governamental, però que participant en un partit polític es podria arribar a tindre cert impacte en decisions com per exemple per al canvi climàtic i podríem ajudar al govern d'aquesta manera. Tenint en compte el que he dit abans de fer campanyes i tot això per poder arribar a la gent, nosaltres 3 vam fer un cartell o més d'una publicació per a l'Instagram en la que més o menys explicàvem i donàvem a conèixer una miqueta tot aquest món que està passant amb el món de les emissions del CO2 i tot això. Hola, bon dia, som l'Adrià i l'Ayman. Nosaltres vam contactar amb l'IPCC. Tot i que no vam aconseguir resposta per part de l'IPCC, sí que ens va ser de gran ajuda fer aquesta videoconferència per poder respondre a les nostres preguntes. La primera qüestió que no ens vam poder contestar va ser sobre els drets de la compra i venda de CO2 i doncs ens vau dir que era injust pel fet que els països pobres no podien accedir-hi i els rics sí, i també que no era suficient per poder combatre el canvi climàtic. També vam fer la pregunta de si aquestes mesures que implanta l'IPCC, o sigui que recomana l'IPCC, es segueixen per part del govern i ens van dir que sí, que s'intenta fer tot el possible per seguir aquestes mesures i intentar aturar aquest canvi climàtic. Doncs per poder fer una mica de difusió del tema, vam fer una notícia i la vam penjar a la web oficial de l'Institut Pineda i també una mica a l'Instagram. I doncs moltes gràcies. I fins aquí el nostre vídeo. Bon dia, nosaltres som la Nayara i la Júlia i vam ser el grup que vam contactar amb Greenpeace. Vam contactar primer a través d'Instagram i les respostes ens les van enviar per correu electrònic. I a més també vam penjar un vídeo a la xarxa TikTok. Volíem agrair-vos el temps que ens vau dedicar a la videoconferència i dir-vos que vam aprendre molt i vam passar una molt bona estona. Moltes gràcies. Merci.
Hola, som el Pol i en Mario i us volíem dir que estem molt agraïts del que heu fet per donar-nos informació i així saber més del vostre treball. I jo us volia donar les gràcies per ensenyar-nos què feu a la vostra feina i per tot l'esforç que feu per les futures generacions.